Hi ha moltes històries que expliquen l'origen del nom d'aquest carrer. Algunes es diu que són llegendes, que no poden ser veritat, però nosaltres volem explicar-vos-les. Hola, bon dia. Bon dia. Una de les històries més populars sobre el nom d'aquest carrer és com una llegenda, i molts diuen que no és certa, i probablement és la més trista. Explica'ns una mica de què va. Sí, el que es diu normalment d'aquest carrer és que està al costat de l'esplanada de Ciutadella, la part de la Ribera que van tirar perquè hi hagués un camp de tir després de la Ciutadella. En allà hi feien execucions, això sí que és veritat. Aleshores, aquest nom, el que s'han imaginat és que com està a prop de l'esplanada de la Ciutadella seria el lloc on els enforcats, abans de ser executats, s'acomiadarien de les seves famílies. Però aquesta hipòtesi no es pot confirmar perquè de fet aquest carrer ja tenia aquest nom abans que existís l'esplanada de Ciutadella, abans que hi haguessin execucions. I quines altres històries podrien ser veritat o circulen al voltant del nom d'aquest carrer encara que les puguis desmentir? De fet, no sabem exactament de què ve. O sigui, a nivell històric no podem confirmar quina és la hipòtesi vàlida de veritat. Una de les idees és que veient el carrer, veiem que és un carrer estret, molt llarg, que acaba en un atzucac, és un cul-de-sac, i a més algunes de les cases tenen les finestres bastant petites i el que diuen és que segurament seria el lloc on s'amagarien les parelles d'amants a deixar anar les seves passions més ocultes. Aquesta és una de les hipòtesis més conegudes. I aquest carrer s'ha dit sempre així, carrer dels Petons? No, ha tingut altres noms, s'ha dit en part, es va dir carrer d'en Jaume Negre, també es va dir carrer de la Focina, igual que un carrer que encara hi ha al barri de la Ribera, perquè hi havia una foneria. I quin és l'origen d'aquests dos noms? El carrer de Jaume Negre exactament no sé dir quin és l'origen, però normalment quan té el nom d'una persona era d'alguna persona important que vivia a la zona. Després el carrer de la Fusina segurament ve d'alguna foneria que hi havia aquí, igual que encara hi ha un carrer de la Fusina enmig del barri de la Ribera, la part que es conserva. Segurament aquest nom també venia del mateix. I aleshores com va derivar a dir-se carrer dels Petons? Carrer dels Petons, aquest és el dubte que tenim. Primer hi ha l'opció aquesta més romàntica que hem dit abans, però després també hi ha l'opció de pensar que potser venia del 1651, més o menys, aquest carrer, on ara acaba, desembocava en el Portal Nou. I el Portal Nou, igual que potser aquest Jaume Negre era una persona important, vivia una persona que es deia Joan Pontons. Aleshores, en aquella època, durant molt de temps, el català no estava normalitzat. De fet, al segle XIX apareix carrer del Petons, escrit a mà, Petons tal com sona. Era molt fàcil que un nom canviés de carrer a carrer. Potser es deia Pontons i la gent li deia popularment Petons, o potser simplement per fer la broma, i al final, per molt que el nomenclàtor digui una cosa, la gent li acaba dient els carrers com vol, igual que hi ha el carrer de les Mosques o carrers d'aquests. I aquesta, teòricament, és l'opció que té més validesa? Jo crec que entre les dues són vàlides. Tampoc podem descartar, perquè en tema de noms de carrers i així, sí que hi ha obres, hi ha nomenclàtors, però clar, tampoc es pot descartar. Potser un dels orígens que ens comentaves d'aquest nom té a veure amb el fet que sigui un carreró tallat, però sempre ha estat així? Sempre ha sigut un carrer, un cul-de-sac? No, en un principi aquest carrer, cap allà, després connectava amb el que és ara el carrer del Portal Nou. Però aquí va haver-hi, durant bastant de temps, va haver-hi la casa gremial dels Pallaires. El 1990 van traslladar la casa, estava en runes, de fet, si llegeix la documentació antiga dels anys 40 ja diuen que està en un estat lamentable, i la casa aquesta es va tirar a terra i en canvi l'escut gremial sí que es conserva i el podem veure ara mateix al carrer del Portal Nou, encara queda, que és un lleó, és el símbol del gremi dels Pallaires. Doncs moltes gràcies. I ja veieu, a Barcelona encara hi ha racons que amaguen històries increïbles i molts més dels que penseu, tot i que potser mai podrem saber quin és l'origen real dels seus noms.